es fa saber. És una meravella d'home, una meravella, molt servicial, molt bona persona, una meravella. Jo estic molt contenta d'haver-lo conegut. És una bona persona, simplement això, que és una bona persona i es mereix tot lo del món. Mal és un xic estupendo, i gràcies a ell ens entenem de totes les coses, perquè va carrer per carrer, fem bandos i la gent acudim a lo que fem falta. I és meravellós. I estem sentint, del dia que se'n va, pues ho sentirem. Salude a tot el poble i a tots els amics. I també a una xica que m'ha dit que la saludara. Salude a tot el poble i a tots els amics.